Conjugacions. Ara estava pensant, aquesta setmana he estat molt amb ma mare. Ma mare és una persona que m'ajuda molt a catalanitzar-me, a tenir nous vocabularis. El que passa que jo els haig de contrastar amb tu. Per exemple, ella fa servir molt la paraula recristians. Per exemple, una frase, ostres, la sopa crema, recristians. Ho podríem fer servir més catalanitzat, més correcte seria quelcom. Per exemple, ostres, la sopa crema, quelcom. Ho entenc. Bé, quin verb vols fer aquesta setmana? Tocar. Et sembla que fem, no sé, el present perfecte? Perifràstic. El perifràstic? Havia preparat el present perifràstic. D'acord. En cas d'endevinar-la, tindràs el premi de la moneda. Però el present perifràstic, és que me'l fots difícil, És que cada setmana busco el present perifràstic de la setmana anterior. Un moment, Vale. És el jo hauré tal, vale. Jo hauré tocat-la. No, sempre present. Estem parlant que passa ara. Passa ara. Jo me la toco. Jo me la toco. Fàcil. Jo me la toco. Tu me la toques. No, perifràstic. Tu tocada la tindràs l'olà. Tocada la tindràs l'olà. l'olà. Quin és aquell del Lili, que sempre l'acaba amb nosaltres? Vale. Tu, ell tocant-se-la és... Ell se la toca d'amagat. Se la toca... D'amagat. T'entén? Nosaltres ens la tocàvem Lili. No, present. Nosaltres ens la toquem, Lili. Bueno, Gairebé. dona-me la perdona. Gairebé, no. Ens la toquem, Lili. Toquem Lili. Va. Vosaltres us la toqueu Tralari? No, avui zero, per zero, Està claríssim que no és així. Vosaltres vos la toqueu, Vos la toqueu, per si et fa cosa, clar. Clar, diversos, s'entén. I ell se la. Ell se la. Una de 6. Dóna'm una frase. Una de 6. Gràcies per la moneda. Una frase que la posem en context. El nosaltres, espai, quan surt el sol. Nosaltres ens la toquem Lili quan surt el sol. Molt bé. Gràcies, Ramon. Perfecte.